Cantant Maria de la Mà Bonet visitarà la setmana que ve les Pitiüses per commemorar els seus 50 anys de carrera musical i ho farà acompanyada de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Dijous vinent actuarà a Eivissa al Parc del Portal Nou i el dia següent es desplaçarà fins a Formentera per actuar a la localitat d'Espujols. L'entrada serà gratuïta en tots dos concerts i, com a dada curiosa, fa 16 anys que l'Orquestra Simfònica no actua al complet a la menor de les Pitiüses.